Aquí al Centre d'Estudis del Mar oferim tot un seguit d'activitats dirigides al públic escolar i al món escolar. Entre elles, unes que agraden molt, es diuen les remullades escolars. I en aquestes remullades què fem? Doncs bueno, venen els alumnes, doncs veuen l'entorn on estan, esmorzen una miqueta i aleshores amb uns monitors que els acompanyen i dirigeixen van cap a la platja. I a la platja doncs, estudien diferents temàtiques. Els hàbitats que tenim aquí davant, els hàbitats del Mediterrani, la importància doncs, i qui són aquests organismes que s'amaguen per tot aquest mar, per totes aquestes roques, què passa amb la sorra, que la sorra es mou. I, a més, hi ha altres alumnes una miqueta més grans que es fiquen dintre de l'aigua, fent busseig i encara estan més en directe i, a més, en contacte amb el que és la vida marina. Tots aquests temes tenen un eix principal, que és l'observació. O sigui, observem el nostre entorn i així l'entendrem i el coneixerem millor. També fem unes altres activitats en les quals poden participar les escoles o bé doncs, col·lectius diversos, per exemple, col·lectius de gent gran que els agrada molt, que li diem les passejades amb sal marina. I ve a ser una mica el mateix, és trepitjar el territori, observar i una persona et va explicant i et vas interessant per coses i vas preguntant. I una mica és aquesta la forma de que la gent doncs, tingui interès, aprengui, conegui i d'alguna manera reflexioni sobre el seu entorn i medi ambient. Moltes d'aquestes activitats, bueno, algunes d'aquestes activitats les fem fora, però moltes estem aquí, en els equipaments que ofereix el centre. I què oferim? Doncs una aula, tenim material, que el deixem, a més és gratuït i pot accedir-hi tothom, i tenim els nostres espais expositius.